I ja tornem a estar aquí, a punt per fer els últims 9 forats de Handicap 1. A jutjar pel que va passar als primers 9 forats, viurem cagades monumentals. Tocarem tots els arbres del camp, però també farem pats històrics i abroig que per un moment et faran creure que fins i tot som morts. Handicap 1 ens farà tocada peus a terra. Som-hi! Forat 10, 62 metres. Hi ha un llac que protegeix el forat i el bosc que s'hi va llarg aquí recull. Bona, molt bona. Vale. Ja ho teniu. Totalment recte. Oh, que just drenat, tio. És que cau una mica a la dreta, però tan poc. Però que hi ha més, Andreu, que hi ha més. Va, molt bé, assegurant el par. Forat 11, 71 metres. Handicap 15, fa bastanta pujada. Jo crec que s'ha de tirar per 76 o una cosa així. Una mica a la dreta, curta. Potser sí que havies d'agafar el 52. Sí. No es fora tort un altre cop, Dreta. Agafa el 60 i l'hem d'aixecar una mica. Tu pots fer-la rodant tot això el dia aquí enmig. L'ideal seria que fotés abans de green i que corrés res, mig metre cap a dintre. Maco, hòstia, has fet la feina. Tant el que volies fer. Has fet la feina, molt bé. Oh! Aquesta mica de baixada ja m'ha... Quina sort! Bueno, va, això també val, la sort. Forat 12, 94 metres. Bé, no hi ha cap problema, jo crec que no hauríem de tenir problemes, recordo. Què diuen? Sí, punta bastant a la dreta també aquí, Ja ho veig. L'he perdut. He tocat el terra, tio. Sí, he tocat el... Ja ho he vist. Molt bé, tio. Bon par. Forat 13, 70 metres. Aquesta bassa no emprenya i repuja un pèl, així que... El bànquer, que no vagi tort. Ai, el banc era a l'esquerra, és veritat. Ai, tu a terra una mica. El curta. Quasi green. Senyores i senyors, un approach ben parit, Atenció. M'ha faltat un metre de but. Bona. M'he passat. Ostres, abans no m'ha corregut i ara m'ha corregut un pilot, tio. Com veus, Greenkeeper? No, està bé, un pèl alta, però... No ho sé, està bé. 3 pats és el pitjor. Mission failed. We'll get them next time. Quin desastre. Almenys s'ha d'intentar, sempre tota la vida, s'ha d'intentar. Sempre.
M'ha faltat una mica més de força. No he esmorzat prou avui, em sap greu. No has esmorzat prou, tio. El iogurt, t'ha faltat el iogurt, tio. Bogui. Forat 14, té doble sortida, però avui farem la curta, 55 metres, que no estem acostumats a fer-les. Va parir, quasi hole in one. Vaya mestre. El Marco, que té un sobrí, però això està donat, això està donat. Molt bona línia portava. Bueno, aquest verdi el dedico a tots els subscriptors i subscriptores del canal. Per vosaltres. Yes. Forat 15, 90 metres, hàndicap 6 del camp. Ara farem la sortida llarga, ja que acabem de fer la curta de 55, farem aquesta de 90 metres. No es veu la bandera, queda amagada a la dreta. O vas per dalt, de qual cosa complicada, o fas una mica de feit. Vaig a l'esquerra de green i fora. Bona línia. Tocat l'arbre, tio, és que estem sempre igual. L'estura apunta una mica a l'esquerra. L'arbre, igual el mateix arbre que jo. Ah, allà enganxada. Bueno, tio, vaya dos tiros de merda, una mica. Ja, haurem de pedalar molt en aquest forat, perquè... Déu-n'hi-do, no? Una mica topejada, no? Molt. Sí, que la vaig a tirar a l'esquerra, de bandera, sabut i fora green. Hòstia, santa de Déu, concebut i per concebir, tio. Acabaré la volta encara que faci menys 10. Ai, menys 3. O menys 10 estaria bé, eh? Més 10, més 10. Cau a la dreta. El que marxava, on vas ara? Vaig a firmar la targeta! Sí. Bueno, Suri, que ha fet un approach també alternatiu. Molt bé. L'hem salvat aquest L'hem forat l'hem salvat. salvat tots dos, eh? Tot està per fer, tot és possible. Som-hi. Som-hi, cap al desert anem. Sí, que n'hi ha un de més llarg. Sí, el de dalt de tot. Hàndicap 1, eh? Ja, fem aquest mateix. Aquest maco. Està tomat pel sac, tio. Forat 16, 85 metres. Hàndicap 1, el forat més difícil del camp. Baixa moltíssim, la bandera pràcticament no es veu, hi ha un búnquer protegint el green i està tot ple d'arbres, que per cert hi ha moltes espècies d'arbres diferents en aquest camp. He quedat de green a fora per la part de la dreta, però... Va, fotem un altre approach, com abans. Ja, un altre approach de 2 tocs i... I endavant. Farem un 52, no puc anar al bànquer, sobretot. Molt bona línia. Està abans de green, no ha entrat, però està allà. Vale, bueno, està bé, està Hem bé. superat molts obstacles aquí, eh? Complicat pel Rafa, aquest tio. Ah. Moto Pro. Boa! Boa! É que hoje vai ter festinha aqui Felicita dentro del do bueno. meu barraco. Vou te Silêncio. arrastar pro... És que m'havia de girar la gorra. El Modo Pro. Què, Texas Wedge? Texas Wedge i veig que fa una mica de baixada i intentaré tirar suau, suau. Ah, joder. Sabia que la fallaria aquí, eh?
Quina llàstima, Suri. Quasi per tenir per verd i cargo un puto bogue, tio. Imperdonable, imperdonable. Forat 17. La sortida llarga. 116 metres. Està realment llarga, eh? Com que baixa potser es tiraria 110 aquí. Bueno, no anar a l'esquerra, que no hi ha zona. Com ha anat, Andreu? Una mica massa a l'esquerra de Green, no l'he vist a votar. Esperem. Nosaltres tampoc l'hem vist des d'aquí. Ja la veurem, ja la trobarem. Oh, Blanca, com a tu t'agraden. Estic cometent els mateixos errors que la partida del portal, tio. Tinc forats, m'estic donant a baix. Hauré d'arreglar amb cops magistrals perquè si no... Bueno, estem a punt d'acabar ja, eh? Tinc falta aquest forat i... Un forat i mig. Estic morint de calor, tio. Mira quina cara. No, de calorat. Fotrem un bon beure per celebrar la partida. Celebrar que som dolents. En que anem a Green jo estic més que content, eh? No està mal. Bé, estic content, eh? I Andreu té un cop molt difícil. Que l'haig de passar quan més a prop de l'arbre millor. I si no m'aixeco puc passar per aquí, saps? Green cau a la dreta, però poc. Maca. T'ha faltat força, però... Hòstia. Hòstia, la línia era bona. Sí, era boníssima. Faltava força. Ha caigut a l'últim moment la força. No crec que amb un guat ho hagués fet millor, eh? Vaig amb decisió i recte. Sobretot no quedar-me curt, és el que em faria més ràbia. Hòstia. Quina llàstima. Estem baixant el nivell. Era difícil aquest pate, però no estava donat i ja què sé. Últim forat, Suri? Forat 18. A veure si podem acabar el dia... Sí, acabem bé, tio, perquè porto al final fatal, tio. 73 metres, hàndicap 5 del camp. Bueno, un forat molt maco, Potser és el meu preferit, Tenim uns petits en aquests a dintre del green. Esperem no tocar-los, pobret. Molt bona línia, espectacular. Ha sonat la bola perfecta. Oh, m'he passat. Hòstia! Va parir, una liada, tio. Estic fora. Faltava 10 centímetres a la dreta i anava mig marí. És molt cabron aquest esport, tio, L'últim forat, l'últim toc. A veure si fem una pròxima sèrie. Hola! They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't. Faràs un Texas Wedge? Vai. Molt bona força, la veritat. Tira! All around me are familiar faces. I aquest l'he vist tan clar que ja estava donat que... Bueno, tio. Bona partida, tot i això. No ha estat tan fàcil com a la primera part, oi? Ens haurem de conformar amb no haver perdut cap bola. Us recomano aquest camp, tot i ser bastant complicat. Veniu a veure els aneguets en un dels camps més tècnics de Catalunya. Deixa el teu like, subscriu-te i ens veiem al següent camp.